la contrasenya per aquests ordinadors ara? Ah, aquí. Jo estic sentada en 2 cadires. A veure. Som-hi, eh? Sí, recordeu que no podem parlar, espera. Has vist que bé que es trenquen ara? Sí, a mi... Aquesta és la meva llibertat. Sí. Nosaltres no, com a mínim. Dues preguntes. Les notes les podem passar a l'orador? Vale. I en el cas que ha passat en el debat anterior, que un ha aixecat la mà per fer una pregunta, des del principi, llavors l'altre l'ha deixat passar, si mantenim en els 30 segons, quan quedin 30 segons hauríem de baixar la mà, o seria vist? A partir dels 30 segons no podeu fer preguntes. Vale. No és penalitzable no passar la paraula, però sí que és molt positiu passar la paraula, perquè de fet el que requereix un debat són les preguntes. Òbviament. Perfecte. Sempre comença a favor, excepte les conclusions, que canvia i... Bon dia als membres del públic, del jurat i de la resta de participants. Ens agradaria, el nostre equip representa la posició a favor de la tesi Occident és el responsable del sorgiment de l'estat islàmic i ens agradaria començar amb una mica de context històric perquè considerem que el present s'ha d'explicar mitjançant el passat. Síria i el nord de la península aràbiga han sigut sempre una zona estratègica controlada i sotmesa. Un dels seus principals sotmetents fou l'imperi romà, que posteriorment acabarà per dividir-se per la meitat, permetent el sorgiment de l'imperi islàmic. Les creuades foren l'intent per part del cristianisme, religió predominant a Occident, d'ocupar el territori corresponent a Terra Santa en poder de l'islam. Els últims en arribar foren els turcs, els seljúcides, per acabar fundant l'imperi otomà. Quan la Primera Guerra Mundial finalitza, el territori es divideix en diversos països. Els francesos i els anglesos, per poder derrotar l'imperi otomà, necessitaven del recolzament de la població interior, en la seva majoria àrabs. Per aconseguir-ho, es van prometre la Gran Aràbia a partir de l'acord de Sykes-Picot a l'any 1916. La promesa va derivar en la repartició de petits països sotmesos al control de les potències occidentals i durant aquest temps aquesta zona va ser expoliada per aquestes mateixes potències. Durant la Segona Guerra Mundial els europeus són expulsats, però abans de marxar creen Israel, estat polèmic que no ha estat encara reconegut pels seus països veïns. Enmig d'una alta inestabilitat causada per les potències després de l'ocupació sorgeix una nova corrent de pensament, el Ba'ath, ideologia d'unificació d'una sola nació, socialista i laica. Al-Assad, pare de l'actual president Bashar al-Assad, Síria, es converteix en el president de l'estat Ba'ath, que actualment té el suport de Rússia. El món es trenca en el context global de la Guerra Freda, on els Estats Units i la Unió Soviètica es posicionen traient profit d'una inestabilitat que els reafirmen el poder a Occident al evitar el naixement d'una futura potència que qüestioni la seva hegemonia econòmica i política. A partir d'aquesta situació de conflicte neixen els germans musulmans com a oposició al règim d'Assad. El 2000
Bashar al-Assad substitueix el seu pare com a cap d'estat de Síria. Neix l'oposició i tornen els germans musulmans. El president dels Estats Units, George Bush, inclou Síria dins del llistat anomenat l'Eix del Mal. El 2011 té lloc la Primavera Àrab, moment en el qual els països de majoria musulmana demanen més llibertat i democràcia, ideals molt estesos a la Unió Europea i als Estats Units. Al-Assad inicia una guerra civil on les seves forces compten a favor de Rússia, Iran i la Xina. L'oposició al règim compta amb el suport d'Aràbia Saudí, d'Anglaterra, d'Estats Units, de Turquia i de França. Si recapitulem, la zona és estratègica, la zona que situa al nord de la península aràbiga i té recursos i la situació geogràfica és molt privilegiada. Els països que la conformen avui en dia ho són pròpiament des de fa menys de 100 anys i les seves fronteres foren imposades per Europa, que va dissenyar aquests estats sense tenir en compte la seva població. Durant aquests temps d'inestabilitat ja existia un corrent de pràctica terrorista denominat al-Nusra i posteriorment Al-Qaeda a Síria. L'Estat Islàmic neix Al-Qaeda a Iraq i controla tant Iraq com Síria. I el seu objectiu teòric és defensar un califat islàmic al llarg d'Àsia, Àfrica i de Llevant, incloent Europa i Espanya i Portugal. I ara, senyores i senyors, podem afirmar amb coneixement de causa que Occident, degut a les seves accions passades, és el responsable de la situació i del naixement d'un estat islàmic en el present. Remuntem-nos al segle VII després de Crist. Uns events històrics marcaran la història de l'islam. La disputa entre el califa Ali i el clan dels Omeies. Aquesta disputa decidirà la relació entre la religió i l'Estat. Va guanyar el clan dels Omeies i la religió va passar a ser un instrument de l'Estat. Així va continuar fins al final del segle XIX, segle XX, on l'entrada de la modernitat en les societats islàmiques, les formes d'estat associades a aquestes van començar a generar contradiccions internes en la societat. La manera d'aquesta societat s'ha enfrontat a aquests canvis ha marcat i ens explica la política actual del món àrab. Bon dia. El nostre grup, composat per Lucía Domínguez Galvà, de doble titulació de Geologia i Ciències Ambientals, primer any, Javier Martínez Domingo, Ciències Ambientals, quart any, i jo, Ibaizak Alan Aldanon, d'Enginyeria Informàtica, quart any, defensarem el sí a la pregunta que ens proposa. És Occident responsable del sorgiment de l'estat islàmic? Una pregunta que a primera vista... Ai, el no, ho sento molt. Abans era el sí i m'he liat. Una pregunta que a primera vista la gent tendeix a dir que sí, però si aprofunditem en el tema veuràs molts arguments en contra. Abans de discutir això, voldria definir alguns conceptes claus. Occident. Occident definirem com Estats Units i Europa de l'Oest. Estat islàmic. Estat islàmic el considerem l'organització islamista radical trobada a Iraq i Síria. Que a nivell polític es consideren islamistes radicals, a nivell normatiu imposen la llei del Coran i a nivell social es basen en la solidaritat intrareligiosa. Definirem responsabilitat no només com rendir comptes per les conseqüències d'un acte, sinó com l'actitud pròpia d'un subjecte al moment de prendre aquestes decisions. Defensem el no per dos arguments principals. L'existència de governs dolents, clienterístics i repressius, els quals estan al servei d'una élite social, posant una escletxa molt gran entre classe baixa i classe alta. Això provoca un rebuig social, una desmembració social i una construcció de la identitat ciutadana. L'altre seria l'existència d'un context on es dona una crisi d'identitat, explicada pel moviment islamista com una conseqüència de la influència occidental i l'extensió del neoliberalisme. Una societat amb molta marginació, molt d'atur i una manca de referents polítics. El sorgiment de l'estat islàmic respon a aquests fets. Dona identitat al poble, un poble que ha estat dividit. Dona treball a
a una població amb molt d'atur i dona alternatives al poble. L'Estat també dona una organització política i social que els governs no podien oferir. Voldria també donar gràcies al públic, als companys i als organitzadors d'aquest debat per fomentar el debat que jo crec que manca molt a l'educació que estem tenint a la universitat. No sé altres carreres, però per almenys enginyeria és una manca molt gran, perquè no sabem discutir. Moltes gràcies. Està funcionant, no? Sí. Primer de tot, de res, i gràcies a vosaltres també per estar aquí, tota aquesta gratitud que mostreu. Però ja entrant en el tema de les al·legacions, vosaltres heu comentat, vostès han comentat que Estat Islàmic dona un sentiment de nació i dona com feina, heu dit també, si no recordo malament, dona identitat i feina a tota aquella zona enmig d'un govern dolent i de governs que serveixen a les elits. Però tot i així trobem que Estat Islàmic estableix sistemes violents dels quals surten perjudicats també la gent, les classes socials obreres i treballadores, com podem veure últimament en les típiques imatges que acabem veient tots en el Telenotícies, si el veiem més d'una vegada, on veient tota la repressió que aplica Estat Islàmic sobre els pobles allà on conquereix, trobem que agafa i fa una neteja, no només ètnica i social, sinó que elimina tot aquell que se li posa en contra. Jo considero, almenys així jo penso, que si algú està lluitant pels drets d'algú, l'últim que intenta és assassinar-lo, ja que el dret a la vida sol predominar i per tant establir i defensar els drets dels més pobres no pot entrar a l'hora d'eliminar els pobres. També nosaltres defensem que Occident és el culpable i el fet que l'Estat Islàmic doni una identitat o defensi algú tampoc exclou Occident de la seva responsabilitat, sinó que simplement explica quina funció fa l'Estat Islàmic. Podria haver nascut per altres aspectes i podria que aquest fos un que hagués ajudat, però no exclou a Occident, ja que es dona la coincidència o les circumstàncies de que l'existència de l'Estat Islàmic en un territori inestable afavoreix molt els pobles d'Occident, que vosaltres heu definit, si no recordo malament, com a Amèrica i Europa de l'Oest, si rectifiqueu-me en algun moment si estic... Si la intervenció d'Occident genera l'aparició de l'Estat Islàmic, per què no la resta del món, que també ha hagut una intervenció colonialista per part d'Occident, s'han generat estats islàmics? Bona pregunta. De fet, nosaltres considerem que el naixement d'Estat Islàmic no és només el fet del colonialisme, sinó que Estats Units i tot el món occidental ha aprofitat l'Estat Islàmic com a una eina per desestabilitzar una zona que era més fàcil de desestabilitzar i que hagués tingut un creixement molt fort en el seu moment. Si ara mateix tots els pobles àrabs haguessin fet un sol califat, tindríem una zona d'alt poder amb control de grans reserves de petroli, ara mateix un dels combustibles més utilitzats i que per tant tot Occident necessita, i llavors això restaria, que és el que hem dit, restaria l'hegemonia i el poder d'Occident i de Rússia enmig de tot aquest món. I la seva capacitat política i econòmica es veuria tan disminuïda que creiem que està formant Estat Islàmic allà per garantir que l'odi entre els propis integrants d'aquella zona no pugui donar un estat que pugui plantar cara. A la resta de zones colonials, si ens trobem ara com per exemple la Xina o la Índia, ja tenen alguns problemes interns, el que passa és que els han pogut solucionar i segurament els països d'Occident han preferit centrar-se en la zona aràbiga que no pas en els altres, però no per
Llavors no ha estat només culpa del colonialisme, però sí que ha estat una prèvia que ha permès que sigui més fàcil. Gràcies. Hola, molt bon dia. Nosaltres defensarem enfront de l'equip contrari que Occident no és el responsable. Coincidim en l'equip contrari, ja que s'ha donat la raó, que és a dir, que si hem de considerar que Occident té una influència en la generació d'aquest context en el que sorgeix l'estat islàmic, però no podem aplicar ahir la responsabilitat, sinó que hem d'aplicar la responsabilitat al subjecte que era l'encarregat de gestionar les relacions entre Occident i els pobles orientals. En aquest cas, qui era el subjecte polític sobre el que descarreguen la responsabilitat? Sobre els governs de la zona. Per què? Perquè, tal com han dit abans el meu company, des de la confrontació que es va generar entre modernitat, laïcisme, tot allò que va entrar a partir del segle XIX en aquesta zona, comença a instaurar-se governs propis de la zona. I tal com defensa Burhan Gallium en el seu llibre Islam i Política, que és polític siri, professor de Sociologia de la nova Universitat Sorbona de París, diu que el que tenim en aquesta zona és que hi ha una crisi en la concepció d'estat deguda a la gestió que s'ha fet en si mateixa de l'estat. I per què? Perquè tenim diversos governs de diverses ideologies, com poden ser els governs autocràtics, els governs liberals de principi del segle XX, els governs nacionalistes de principi dels anys 50 i després de les règims i dictadures de caràcter baasista, totes elles es basaven i acabaven generant un estat que realment no se preocupava de la seva població, sinó que només se preocupava dels seus interessos propis i de la creació d'una èlit. De fet, és curiós que nosaltres tenim una imatge bona del laïcisme, però en aquesta època és tot contrària, perquè el laïcisme ha sigut l'excusa per justificar aquesta repressió. Dient que la religió era l'origen de la repressió, tot aquest govern se col·locava en l'oposició i deien no, com som laics no són repressius. Davant d'això, però, abans, en el context històric hem establert que realment, a nivell històric, en l'islam, la religió sempre havia estat supeditada a la política. La religió no era com en el poder occidental, que tenia una iglesia establerta, sinó que era independent. Llavors hem d'entendre que el sorgiment de l'estat islàmic com tal, com a estat que es reconeix dintre de la corrent de l'islamisme radical, fa un gir a totes aquestes polítiques. Per què? Perquè tenim una població que no creu en el concepte d'estat en si mateix. Tenim un estat que durant anys s'ha dedicat a despreocupar-se d'aquesta població. Més enllà de grans inversions públiques, que en part també anaven cap a una red clientelista, no es preocupaven en si mateix ni de la construcció de la identitat ciutadana que és necessària per a la instauració de tota democràcia, ni de la generació d'unes polítiques d'educació que anessin a aquest sentit. Més enllà, no havia ni un capitalisme local que fos fort i que defensés l'economia nacional, sinó que simplement s'estableix un capitalisme d'estat en el que el govern funciona d'intermediaris entre el marc internacional i els seus recursos. Tota aquesta crisi que tenim, que es combinen per part d'un govern laic que oprimeix a la llibertat religiosa, un context de degradació social i econòmica i un conflicte amb els valors occidentalistes, que el problema és que no s'han sabut gestionar de forma correcta per part dels governs, perquè l'islam en si mateix, tal com senyalen les corrents islamistes reformistes de finals del segle XIX, l'islam no és contrari a la modernitat, sinó que el problema el tenim en la gestió que s'ha fet de la modernitat. I en això tenim que la responsabilitat, per tant, del sorgiment d'una resposta que intenta reestructurar tots aquests problemes mitjançant la creació d'un estat que basat en la religió sí defensa els seus ciutadans, la responsabilitat no la podem sinó col·locar només sobre els governs de la zona. Perquè, a més, com ha dit el meu company, hem de jutjar a l'hora d'establir la responsabilitat, hem de jutjar el per què una persona fa allò, hem de jutjar els valors. I nosaltres el que trobem és que tots aquests governs, emparats en uns valors legítims, realment generaven conflicte social. Moltes gràcies.
Moltes gràcies pel vostre discurs. Ara, en principi, reiteraré de nou la posició de que estem a favor de que Occident és el principal, no només és responsable, sinó que és el principal responsable del sorgiment de l'estat islàmic. Llavors, no només ens hem de fixar en... Primer de tot, fixant-nos en els arguments històrics. Com bé ha dit el nostre company, Occident és no només és format per Estats Units, sinó per molts altres països, entre ells França, Gran Bretanya, i tots aquests estan suportant actualment la guerra de Síria, on hi ha part de l'actual autodenominat estat islàmic. Llavors, Però el sorgiment de la guerra de Síria no és a causa d'una actuació d'un govern que no genera realment una cohesió social? no ho és pas. O sigui, el sorgiment de la guerra de Síria ve en primer lloc per tota la repressió que han estat sofrint a mans d'Occident aquests territoris tan rics amb recursos com el petroli i totes les principals civilitzacions tipus Mesopotàmia, Babilònia han estat originades en aquella zona. Llavors, en el passat és cert que van ser molt importants, però un cop Occident va arribar al poder i les va colonitzar, llavors va passar a ser el responsable de la seva caiguda i com a tal responsable després de que sorgís un moviment per contrarrestar-los. Per tant, si no hi hagués Occident com a enemic, que és el que hi ha actualment, no hi hauria una guerra en aquest país i tampoc hauria sortit l'estat islàmic, que és, com dient-ho, la cura per la invasió occidental d'aquests territoris. Llavors, a més ens hem de fixar que els governs actualment els bàndols d'aquesta guerra estan sent suportats per un o un altre país d'origen occidental i que els financen, els donen armes per que continuïn la guerra. Doncs això només justifica que sí, efectivament, Occident és el responsable i no només és el responsable de l'origen, sinó de que continuï, ja que passada que fa poc és cert que van declarar un alto al foc, només han decidit que en la ONU, només han decidit que durarà 30 dies. Per tant, cap voluntat de solucionar aquest conflicte, les voluntats de solucionar aquest conflicte per part d'Occident es veuen tallades per ell mateix. Els interessa continuar aquest conflicte per desestabilitzar la zona i reprendre-la o que estigui sotmesa al seu poder quan els és més necessària, que serà en un futur pròxim. Bé, començaré refutant l'última intervenció de la meva companya entorn a la guerra de Síria. La companya establia que la guerra de Síria està generada per Occident, però front a això, Javier Martí, un reconegut periodista que ha estat seguint tota la zona d'Orient Mitjà durant molts anys i ha escrit el llibre Estat Islàmic, ell diu que, de fet, col·loca com una de les causes principals de la creació de l'Estat Islàmic el que fa en el 2000 Hafez al-Assad, que era l'anterior dictador que existia en Síria. Aquest genera el que començarà a dir-se com dictadura republicana hereditària. Què és això que vol dir? Que jo soc un dictador i el que seguirà amb el poder és el meu fill.
Això és el que genera en si mateix la primavera àrabe i és l'esclat de la primavera àrabe el que genera la guerra de Síria. No és Occident d'una forma abstracta com a influència, sinó que hem d'entendre les condicions materials que es donava. Llavors, per una part, tenim que ens imposa un govern per part de pare a fill. I tenim una cosa molt curiosa, que és la primavera àrabe. Normalment, les revolucions, com va ser la primavera àrabe, que és un moviment revolucionari, sorgeixen coses diferents a les que hi havia. Què passa? Que la primavera àrabe, curiosament, no va sorgir res diferent del que hi havia. És a dir, en tots els països on es va donar la primavera àrabe o ha congelat una guerra o un altre règim dictatorial. Per què? Perquè aquí està el problema del món islàmic, que és que careix d'un referent polític. I aquí és on apareix l'estat islàmic com referent polític per al món islàmic. No podem, o sigui, i és el que reafirmem abans, per entendre aquest conflicte hem d'entendre el paper d'Occident, però no podem traspassar cap allà la responsabilitat, sinó que la responsabilitat l'hem de donar als propis subjectes polítics de la zona. A més, perquè tal com deia, si... Abans de començar, digue'm, company. Has dit que l'estat islàmic surt a partir de la guerra de Síria, més o menys, i llavors com s'expliquen els anteriors grups terroristes amb el mateix fonament religiós? Moltes gràcies per aquesta pregunta perquè m'introdueix cap a una altra part. L'islamisme sorgeix, es fa majoritari com a moviment religiós a partir dels anys 80. Què trobem als anys 80? Existia ja des de principis dels anys 30, ja s'instaura un moviment d'islamisme polític. Però què trobem a partir dels anys 80? Que els estats com tal que entren en crisi molt fort i és quan s'imposa el moviment baasista, que serà el moviment que seguirà Saddam Hussein i al-Assad en Síria. Aquest moviment que amb una fatxada de dir soc molt liberal, soc molt revolucionari, soc molt laic, el que farà realment, com hem esmentat abans, és reprimir la població. I davant d'aquesta repressió de la població, desprotecció per part de l'Estat, dels estats islàmics en si mateix, és com sorgeix com resposta l'estat islàmic. A més, i hem d'entendre també que l'estat islàmic és una cosa diferent a tots els moviments terroristes que havíem tingut fins ara. Perquè l'estat islàmic és el primer moviment terrorista que es converteix i intenta instaurar un estat, estableix una sobirania, estableix una sobirania i un control del territori ferm. Això no s'ha generat en la resta del món. I com hem dit abans, si Occident fos el responsable, Occident ha colonialitzat gran part del món. Per tant, també hauríem de tenir elements similars en la resta del món. Tampoc la intervenció d'Occident és suficient per explicar l'aparició d'un moviment que en si mateix té relació amb un fet molt més abans, que és la relació entre l'islam i la política, que hem esmentat a la introducció. Per últim, Occident no era necessari, podem considerar que no ho sabem, però que Occident no era tampoc necessari per al sorgiment de l'estat islàmic. Perquè, per exemple, un altre partit, com és el partit de Dios Hezbollah, que sorgeix en el Líbano, ahir no hi ha una intervenció directa d'Occident, però també tenim unes condicions similars. Moltes gràcies. Sí. Bueno, es va terminant el debat, doncs nosaltres volem fer les conclusions, no? I volem deixar clar per què nosaltres pensem que Occident no és responsable del sorgiment de l'estat islàmic i per què nosaltres estem molt convençuts d'aquesta postura. Primer voldria contar una anècdota molt breu, que és que quan nosaltres comencem a estudiar acerca d'aquest tema, jo vaig estar molt sorprenguda quan em vaig enterar que l'estat islàmic cobreix socialment molts serveis com estat, com protestat, com se quiera decir. I quan vaig entendre això, em vaig adonar
de que si aquest estat, aquest protestat, aquesta associació, aquest grup terrorista cobreix aquestes manques socials que deixen els governs de la zona, doncs és normal pensar que els responsables de que sorgeixen, de que la població tingui que buscar una altra alternativa per suplir les seves necessitats, és responsabilitat dels governs de la zona que no cobreixen aquestes necessitats socials. Com ha dit el meu company, estem buscant una responsabilitat material, una responsabilitat que es mostri en medides, en fets concrets, no una responsabilitat abstracta. Està clar que Occident forma part d'un context social. Tots els països formen part del context social i el context històric d'altres països, per molt lluny que estén uns dels altres. Però aquest context és un context general, abstrat, no podem confondre context històric, context social i context cultural amb responsabilitat política, que és el que estem parlant ara mateix. A més, voldria dir que el fet d'establir governs laics i d'oprimir la concessió religiosa de la zona també és responsabilitat dels governs de la zona i també fa que surja una resposta radical. Per aquestes raons nosaltres estem molt convençuts de la nostra postura i moltes gràcies a tothom. Bé, nosaltres, ara sí que és l'última intervenció, volem reafirmar la nostra posició sobre que considerem que Occident és el responsable real del sorgiment d'estat islàmic i també considerem, fruit d'aquest debat, que és probable i segurament cert el que els nostres contrincants aquí presents han dit sobre els mals governs i el seu descuit sobre la població més vulnerable. Aquest mal govern, això sí, nosaltres creiem que pot venir per la influència de governs occidentals. Òbviament, esclar, no podem saber, i creiem que ni els debatents aquí presents ni el públic tampoc poden, què hagués passat mai si no s'haguessin fet certes accions, ja que nosaltres sapiguem, som de ciències però a mitges, ningú pot saltar entre realitats paral·leles ni veure què hagués passat mai en un món on no hi fóssim. També mencionar que nosaltres no considerem la repressió aplicada sobre el poble un motiu de sorgiment d'una branca religiosa o d'un grup terrorista que es justifica en la religió, ja que si no aquí mateix tindríem grups aquí presents en el nostre mateix estat visquent la repressió que tots hem pogut veure fa un poc temps i encara no ha aparegut un nou grup terrorista, ja que ja va desaparèixer aquesta idea. Però tot i així nosaltres creiem que Occident, ens reafirmem en la idea que Occident, aprofitant la necessitat de certes classes socials i de gent, que és el que aquí els nostres contrincants afirmen i considerem que és un punt completament cert i que se'ls ha de valorar molt bé, que hi havia certes necessitats socials a cobrir dintre dels països àrabs i creiem que Occident s'ha aprofitat d'aquesta necessitat per crear elements desestabilitzadors dintre d'aquesta zona. Elements desestabilitzadors, ja que aquesta falta d'un sol país, d'una sola nació, d'un sol estat, feia molt difícil el naixement i la creació d'una potència com podria ser ara, que ara és la Xina, perquè la Xina s'ha unificat molt des d'un punt de vista de tot el territori i està ara creixent a un ritme molt gran, perquè hi ha una ideologia concreta que els uneix a tots. Tota la zona que funciona de la mateixa manera està creixent. Però considerem que Occident no vol aquesta mateixa situació a Aràbia perquè sap el potencial que té i sap que aquest potencial traduït en accions li podria costar l'hegemonia política, econòmica, social i des del punt de vista econòmic i perdre el control de què seria el món tal com el coneixem per part seva. Gràcies.
No se'ns encén l'ordinador, no sé si hi ha hagut algun problema. Treu el pendrive, si està apagat l'ordinador ja no t'afecta.